Aquest és el taller de robòtica Lego, Bogatell-Icaria. Llavors el taller va néixer a l'estiu del 2007, de fet una miqueta abans. Vaig tenir la idea de proposar a l'AMPA Bogatell de muntar un taller de robòtica educativa. Llavors vaig fer tot un projecte, me'l van aprovar i bueno, va ser una experiència fantàstica, no? Llavors, a partir d'aquí, bueno, tots ens vam quedar amb les ganes de més. Llavors, el curs següent vam començar a participar en una competició, que és la First Lego League. Vam tenir molts èxits. Ens va tocar, finalment, anar al Japó, a competir al Japó. Vam anar al Japó. Bueno, a partir d'aquí, tot va començar a créixer. I aquesta és una mica l'inici del taller, diguem-ne, no? Clar, el repte, diguem-ne, fonamental és no fer activitats extraescolars, que això està molt bé, sinó que realment el repte és com introduir la robòtica educativa dins del que és l'educació curricular, no? Com utilitzar la robòtica educativa per fer que l'educació sigui més eficient, molt més activa, diguem-ne, i que engresqui molt més els nens, no? En el taller de Lego, que és molt més actiu, on els nens experimenten, comparteixen les seves idees, han de treballar en equip. Bueno, és un repte amb molts nivells, doncs per aquest tipus de nens que a vegades no encaixen amb l'educació més reglada, tal com està concebuda ara, en el taller troben, bueno, realment disfruten molt més, no? I això és un tema molt interessant que ens ha de fer reflexionar molt, diguem-ne, no?